Encara una mica de ressaca electoral i pendents a veure de qui serà el nou president de la Generalitat, però bé, l'actualitat continua i són moltes les activitats que estan programades per aquest cap de setmana al nostre territori. I d'elles bastant importants. Tenim Mescla i Delta Fira del Tebre. Tenim la festa del mercat a la plaça, que tindrà lloc a Amposta. Tindrem la diada dels fideus rossejats, que tindrà lloc a l'Ametlla de Mar. I també a l'Aldea celebren les festes en honor a la Mare de Déu de l'Ermita. Això serà el més important del dia d'avui al nostre Estret de Magallanes. Però no patisquen que, com sempre, sortirem a passejar de la mà del nostre col·laborador Amador Cebolla. Però volen saber on passejarem avui? Doncs avui em sembla que passegem a través d'un hort ecològic que està situat als Muntells. Anem a veure, Amador, si mos saluda ja des d'aquest hort ecològic i mos diu exactament on està situat i què és el que mos explicarà dins del seu espai. Amador, on et trobes? Avui, Lluïsa, estic supercontent perquè estic als Muntells, a un hort ecològic d'una persona 100% pagesa i nat d'aquí dels Muntells i també del Delta. Ell és Xano i ens ensenyarà en breus moments l'hort ecològic que té aquí als Muntells. Si continua fent este ventet, potser us haureu de posar dos pedres, no sigui cosa que sortiguéssiu volant, perquè sembla que fa una miqueta de... No sé si és ponent o és vent de dalt, però bueno, de seguida ho descobrirem. Ara sí, posen-se còmodes perquè comença l'Estret de Magallanes. Bé, serà aquest cap de setmana, concretament a partir de dissabte, diumenge i dilluns, perquè enguany cau així la festa del 20 de maig, on del Tebre tindrà lloc aquesta fira de gastronomia, de paisatge i de turisme de les Terres de l'Ebre i Delta Fira. Per parlar-ne d'aquesta nova edició de Mescla, tenim amb nosaltres a la regidora d'Enfocament Turístic, Sostenibilitat i Platges, Lola Casanova. Lola, benvinguda a l'Estret de Magallanes. Gràcies. I també tenim el tinent d'alcalde de Del Tebre Projecció, Francisco Castro, també benvingut a l'Estret de Magallanes. Gràcies. Que compte enrere, no? Si dir això ja podem dir que no res. No res, ara això ja està tot posicionant-se. Bueno, una nova edició i com dia, en vez de començar-se en divendres, enguany ho canviem i l'allarguem de dissabte a dilluns. Sí, aquest any seran 3 dies en lloc de 2 i mig i com el dia de festa local és el dilluns, doncs començarem dissabte de matí, diumenge i dilluns tot el dia. Molt bé. Anem a parlar una mica del que tindrà més clar, algun canvi, alguna novetat, alguna cosa que anem polint. Bé, els 3 dies hi haurà més d'una vintena de show cookings. El que és l'escenari de més clar ha estirat tot seguit un darrere l'altre, show cookings, taller infantil, taules rodones... I bé, a banda hi haurà grups de música per la nit, hi haurà un parell de dies també disjockey, un tardeo i el dissabte a la nit després del concert. I a banda del Mescla Bord i de Delta Fira, tindrem també la terrassa de Mescla, així a grans trets. Déu-n'hi-do. Del Mescla Bord ja podem dir que de tíquets ja no n'hi ha. Estan bastant esgotats. El Mescla Bord tindrà 4 creuers el dissabte, 4 el diumenge i un el dilluns de matí. Com a incorporació estem ja pendents d'arribar als permisos, però que ja ens han confirmat off the record que els tenim, per a poder fer un dels últims creuers i incorporar-lo a partir de les 10 de la nit. I bé, és una mica també una novetat, que aquests creuers se feien fins a la tarda i ara, després de sopar o a hora de sopar, surt un creuer per a poder fer una visita pel riu per la nit, que també és important i que també donarà un atractiu diferent a el que són les jornades i el tema del Mescla Bord. Pel que fa als tiquets, també enguany ho fem diferent, ja hi ha tiquets a la venda, a part se poden comprar per internet, no?, a través de la pàgina web. Sí, sí, ja hi ha més de 700 tiquets venuts en diferents comandes i més de 170 comandes en total, de moment, i a banda es poden comprar tant els tiquets del Mescla Bord com les degustacions, beguda i online. Més que res perquè no hi hagi, que potser hi haurà algun ratet, que potser hi haurà cua, que això és difícil d'evitar, però perquè hi hagi el que se vulgui preparar des de casa, que ja pugui vindre en els tiquets comprats. Sí, se poden estar tranquil·lament mirant què és el que més els interessa, comprar-ho en grup, en família o en amics,
i després allí hi haurà la possibilitat de comprar tiquets també en màquines expendedores de tiquets, també per limitar les cues al màxim possible en efectiu. Per a que la gent que no hi hagi vingut gens, estem bé en imatges, però la gent que encara no tingui clar com ho pot fer, expliquem-los una mica com se poden organitzar la seva visita a Mescla. Bueno, Mescla ve a ser, ja ho diu, el que és l'eslògan, no? És paisatge, turisme, gastronomia. La part gastronòmica de Mescla és potser el pal de paller, perquè al final la gent... l'atracció és anar a degustar una mica i a provar el que són les parts gastronòmiques. També és important dir que una mica el que és l'essència de Mescla són els cuiners, són les persones que li donen valor a la fira. A part dels concerts, a part de les actuacions, han d'entendre que Mescla ha de fer el seu referent en la part gastronòmica i que, com vas a un concert, vas a veure un artista, doncs aquí els artistes són els cuiners. Cuiners de renom, persones que donen valor, que venen de fora, però també cuiners de Deltebre, cuiners del nostre territori, que donen un valor de territori, de producte, a la nostra fira. Els cuiners del territori, doncs, restaurants que fan coses bé, doncs, les Dunes, Reversible, tots els que estan i que després no estan a la fira, però que també donen valor afegit, com ara molts, Masprades, Nicanor, Nuri... Bueno, me'n deixaré perquè estem parlant de 50 o 60 restaurants, doncs és fàcil deixar-te'n algun. Però voldria recalcar i voldria remarcar que a la fira, que és la part gastronòmica, pensem que Deltebre projecta tot el municipi, Deltebre projecta el que és tot el territori, i Deltebre intenta, a part de buscar en un indret espectacular, en un indret únic que tenim la fira, que per això ens permet fer coses úniques i coses que és difícil trobar a altres llocs, doncs, bueno, com això dels mescles a bord, de fer degustacions, de fer actuacions d'un vaixell, d'una barca. Tot això és Mescla, és poder fer coses diferents i que el qui ve com a visitant de Mescla pot dir que ve a Mescla a fer una cosa que no pot fer en un altre lloc. Que tingui clar la gent que no només és a migdia o a la nit. Vull dir, Mescla, des que obri el seu horari, està servint menjar i beure fins que tanca. Correcte. Comencem a les 11 del matí i hasta que la gent se'n vulgui anar. O que s'acabi el menjar, com altres anys han passat. O que s'acabi el menjar, però això és un bon senyal. I a part d'aquí, a part de totes les demostracions de show cooking, hi ha una banda que és d'exposició de... Bueno, hi ha una banda de fira, no?, del que és la Delta Fira, i també de commemoració de l'aniversari de la segregació del Tebre. Correcte. A banda de lo que és la banda gastronòmica de Mescla, tenim estany també la terrassa, hi ha l'exposició del concurs de fotografia que es dona els premis dissabte. A banda tenim la part de Delta Fira, on hi ha estants que aquest any també ho han fet d'una manera diferent, més integrat el paisatge per continuar gaudint també de lo que és lo paisatge. Hem fet com a unes casetes en lloc de ser pues, lo típic estant. I una miqueta també per integrar fira, el que és Mescla i Delta Fira en un entorn més uniformat tot junt, i crec que quedarà molt xulo en una visió de cara al riu i en un paisatge i un passeig agradable. I llavors també tenim el dia 20 de maig, no?, que serà l'acte més formal, tenim la gala de Quintos... Bueno, la gala de Quintos serà el divendres a la nit, és la commemoració de la gala, la presentació dels Quintos, un acte també molt emotiu per a la gent del poble i per a aquells que són Quintos, que se presenten una mica... Abans seria això de presentar-te en societat, no? Però això ja estan presentats i representats. Però és la posada de llarg. És la posada de llarg. És l'acte més institucional. I després, el dilluns, ja tenim el que és... Sempre intentem donar valor a la gent del poble, gent gran que han fet a Deltebre coses interessants, i gent jove que projecta Deltebre, que li dona un impuls al nostre municipi, que ens fa sentir orgullosos i pensar que hi ha un bon futur per a Deltebre, la gent jove que fa coses interessants i que ens fa sentir orgullosos. D'aquesta manera tenim un inaugurador, el dissabte de matí, un inaugurador de la part de Mescla. Sí, que és José Pedro Castells, de Semillas Certificades Castells. Aquest any és diferent, perquè normalment han sigut cuiners de renom, i aquest any hem pensat també que un cuiner necessita un producte primari. Llavors, com a referent del territori en producte primari, hem apostat aquest any en la inauguració per José Pedro Castells,
que va ser també des del seu pare a l'inici de la construcció de les muscleres. Mm-hmm. Ell va tenir l'empresa de Moluscos Castells, posteriorment també una empresa de plantes i medicinals, i després el que són ara el que és la llavor i el tema més científic de la pròpia llavor en semilles certificades Castells, i per això hem cregut que és una persona estimada pel poble per a ser l'inaugurador de Mescla. Aquesta seria la part de gent més gran. Llavors, la part més jove tenim, doncs, bueno, aquí ha sigut la millor portera de la Queens League, no?, en este cas. I golejadora, que ja és curiós ser portera i ser golejadora d'un partit i ser persona... Normalment els porters no són tan decisius. Home, però... en teoria no jugàvem, però deu ser porter jugador, com era abans. Eh? Bueno, va xutar una falta, un penal, crec, i va marcar el gol decisiu. I bueno, Fàtima Fabra Ardit és una noia que també molt estimada perquè doncs, per gent jove del poble, ha sigut entrenadora de les categories inferiors del futbol formatiu, del futbol formatiu de la Cava, crec que del Jesús i Maria també, una noia important dins de l'esport del nostre municipi, una noia que és referent, és una noia que ha portat molt al que és l'esport femení i l'esport de valoritzar el que és la part femenina dins d'un esport tan masculí com és el futbol, i que pensem que té un recorregut important i té una força important perquè en aquests moments ens representa i ens sigui una persona una persona important dins del nostre municipi, que sigui la pregonera de les fires de... Bueno, en futur, no? En projecció i en futur, que és el que... I tant, donada la joventut, segur que tindrà un futur important. I tant, i tant. Alguna cosa més que mos disquéssim? Jo sé que dir totes les activitats és impossible, però destacar una mica per a la gent que mos està veient. Bé, també no hem mencionat abans, i crec que a més és important perquè és una fira també de turisme, les activitats turístiques que també tindran lloc a la fira, que bueno, tenim demostració del fuel oil, com l'any passat, tenim també la possibilitat de fer rutes en cavall. També hi haurà un sorteig de 10 viatges guiats, visites guiades, i també un sorteig d'un vol en paramotor, així com una excursió en caiac al voltant de la illa. Déu-n'hi-do. Vull dir que aquí al final mesclem tot, eh? El que vol que sigui mescla, tenim la gastronomia, tenim la part de turisme i també tenim doncs, la part del lloc, no?, que diem abans, del paisatge, que és ideal, perquè clar, per aquells que no ho sàpiguen, mescla està al costat del riu, del pont Lo Passador, al costat del riu Ebre, i per tant, doncs, fotografies molt xules, trobo que es poden treure allí, eh? Bueno, els vídeos promocionals ho diuen, quan ensenyes un vídeo promocional de les últimes edicions de Mescla al Riu, són impactants. Al final dius, aquí estem nosaltres, és així això, i és veritat, és un lloc molt bonic, és un lloc que el riu del Tebre han d'aconseguir mirar el riu, tot el nostre atractiu és... Per sort, tenim molt, i està el riu i està la mar, però el riu és un atractiu important, és una zona que històricament no ha sigut explotada ni valoritzada al moment que es mereix. Ara estem començant a plantejar que el riu és la zona potser més important per a poder fer activitats i que ens dona més singularitat i que ens dona més projecció, i Deltebre en una bona gestió del que és la façana del riu serà un municipi, tindrà que ser un municipi que totes aquestes activitats seran idíl·liques com ho són, seran diferencials, seran qualitatives, tindran una bona acollida com Timescla o com han sigut portar les festes majors a la zona del Passador. I pel que fa a aparcament, que la gent també quan ve de fora de dir l'aparcament, com lo tindrem? Bueno, jo crec que en Mescla no hi ha massa problema en el tema de l'aparcament, perquè tenim una zona molt gran. Normalment a festes d'agost està ubicada a la plaça, però ara allí no hi ha la plaça, per tant hi ha un espai reservat per als expositors, i després hi ha espai per aparcar. Hi ha també tot un seguit de la circulació que s'estan posant diferents senyals. Sí, canvia una mica, no? S'adequa una mica... Sí, s'adequa també la circulació per a donar més cabuda a més bona accessibilitat. A banda que el que és l'accés també s'ha ampliat. L'entrada? El carrer que va cap a la fira s'ha ampliat,
i bueno, jo crec que no ha d'haver problema tal com està plantejat. Pues bueno, ja ho saben, hi ha de tot, només falta que es posi en marxa a partir del dissabte matí, no? A les 11 del matí. A les 10 i mitja és la inauguració i els altres dies ja s'obrirà a les 11 perquè per a poder-nos vale. recuperar de la nit. Home, però el primer sí, dia a les 10 i mitja ja és la inauguració. Molt bé, llavors ja saben, dissabte, diumenge i dilluns, perquè també hi ha moltes poblacions que nosaltres celebrem en aquest cas el que és la segregació, però hi ha molts llocs que se celebra esta Pasqua Granada, no? Hi ha moltes poblacions que tindran festa, doncs un dia més per a Mescla del Tebre, per si es volen desplaçar. Convidem la gent que ens està veient, que s'apropi, que vingui a Mescla. Sí, des de llavors. Si venen el dissabte ja no podran marxar, fins al dilluns a la nit. Doncs pues bueno, vagin comprant tíquets, eh? I si volen més detalls de veure pues, a quina hora és cada demostració, si volen seguir en estos cuiners que tindrem amb Estrella Michelin, pues, poden entrar a la pàgina web de Mescla, allí sabran, coneixeran minut a minut i hora a hora tot el que hi ha i també podran adquirir aquests tíquets previs i si no, pues, a Mescla directament. Lola, Francisco, moltíssimes gràcies per haver vingut. Esperem que sigui un èxit i que el temps acompanya, que sembla que sí, no? Sembla que sí. Que ens respectarà l'aigua. Volem aigua, però ara aquests dies no cal. Espera uns dies. Molt bé, que s'esperen uns dies. Gràcies, que vagi molt bé. I ara, si els sembla, anem a continuar i abans de continuar pues, anem a descobrir exactament el que té Amado per explicar-nos des d'aquest hort ecològic situat als Muntells. Amado, endavant, explica'm-nos una mica amb qui et trobes, de qui estàs acompanyat i... Lluïsa, com va, Xano, que ets dels Montells? Sempre vas així, Xano, que no? Sempre, bé, i fresquet que vaig, i fresquet, perquè m'agradarà fer-te els peus, perquè si més en calent no xalo, els peus gelats. Escolta'm, quina ponenta fa estos dies al Delta. Este ponent és del plantar. Plantar i el garbero lo tenim avesat a mort, perquè la garba el mateix allà atràs. No me'ls carritxes, que fa fred ara. Jo estic cansat, no em banyi, sobretot. Carmeno, tira la garra per atràs. I ara m'entrem vostè, no me'n disques. Home, és que tu tira la garra per atràs. Ara morem i estem morem, mos molesta molt. Ja portem hores de treballar i ja estem cansats. Ara no hem de banyar molt, ja. Ja estem prou banyats i prou arrebullats. Ja hi ha prou, ara. Home, és molestat, eh? Oi. Podeu explicar a ell una mica l'hort ecològic que tindria. Si ho fica aquí... Sí. Què tenim estos dies? Pues aquí tenim tomates... Bon acompanyem? Sí, aquí tenim tomates, fermentons, majoques, cols, naps, col i flor, aquí tenim de tot. Aguarxingues, aquí tenim preses, porros, cebellons, que no dic, ni són. Cebellons, que això és una cosa més millor que jo aquí a la vida. En fi, tot el que hi ha aquí ho veieu tot. Tot ecològic. Sí, tot sí, ecològic. Tot, però mira, aquí està el marro, aquí tenim el marro del cafè. El cafè que tira Xano. Aquí terra, veus? Això és el marro que tira el cafè Xano a les plantes. I això és un super marro que tirem a les plantes. Però hi veig que hi té les cols ja ben preparadetes, no? Sí, home, ja, perquè la gent ven aquí molt i pregunten, Xano, i esta quina és? I esta com li diuen? I l'altra com li diuen? Mira el lletrero que està aquí, ves? Mira el lletrero que està aquí. Molt bé, molt bé. Aquí està el lletrero, el que preguntes tant. I allà on de preguntar, tot això és home, no? Aquí del Montells, què fa, tot això? Bueno, aquí ve molta gent, a fer fotos, se venen aquí al Dermatxino, volten per aquí, aquell ordi que ens deixaran, doncs anem, ens deixaran a fer fotos, ja, home, si el treu i fer fotos, que no sigui, home, la gent hi vol fer fotos. I la pregunta és millor, em demanen o t'engorregen alguna? No, jo el que faig és dir que, escolta, si porteu bé, us donaré una i dues el que faci falta, per a dinar o per a sopar, col, bròcol, què, tot, cor de bou, allò és la cor de bou, Allò és la cor de bou. I allí, directament d'allí, és on té un barna. Allò. Molt bé. I ja no tot això ho tens tot a l'estiu, tot l'any, o només ho fas a l'estiu? Això sempre està ple de plantes. Aquí no veuràs quasi un pam de terra que no estigui ocupada amb la planta. Perquè la terra la cuido. Cuido més la terra que a mi. I la terra, tot el que li fas, després se torna. No li fa res, no et dona res. Així de clar. Així de clar. Xano, i ara per acabar, un personatge que va per tot el Delta descalç, perquè de sabates ne uses poc. I veig que tens els peus molt durs. Què se sent en el descalç tots els dies del món? No, tot res. Surto del llit descalç i entro al llit descalç.
Tant com entro, surto... I del... que et punxe no et fas mal ni no, res. No, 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 a veure, si em punxe ja em ficaria a barques de pastor. A barques de pastor o d'espart. Però jo no punxo, tinc la sola d'urea. Molt bé, molt bé. Però ja sabeu que aquí, si voleu conèixer a una persona nat d'aquí del Delta, 100% pagès i també pues, un senyor que se dedica a la televisió, a fer llibres, tot el que li demanéssim, aquest sí. Home està ja obligat a fer-ho perquè ja és del nostre. Sí. Així que, Xano, moltíssimes gràcies. I tornarem a veure com estan ara les enrimadoretes de les batxoquetes i tal. Tornarem aquest estiu a veure com ho té, ¿vale? Sí, home, sí, allí tinc una planta que és de cotó, que és de cotó, com se feia, aquella planta blanca allò és de cotó. I la gent com, hòstia, cotó, vostès, el dia abans se feia de cotó. Abans el dia se feia de cotó, però ara això és de producte, jo encara conservo la llavor de cotó. Molt bé, però sí m'ho agrada. Però bueno, Lluís, ja veus, tornarem a l'hortet a veure què té de fruita i també d'això. I ara, pues, no sé, mirarem si ens enduiem alguna col. Però mira, a mi m'agrada molt poquet, que som molt llepol. Jo, tu per què ets llepol? Un any una col, un mitjà. Fins una altra, gràcies, Xano. Vale, molt gràcies. Bé, a vatro. Bon aquí, una col o un broculet, que jo no pateixo de res, que anem de menjar una miquita de verd, que ja va bé. No pot ser tot gra, el que passa és que hi ha Amado és llepol. Per cert, si no, suposo que han sopat bé, però per si de cas, quan anem a parlar de l'ametlla, anem a parlar si o si de menjar. Per tant, igual algú s'aixeca a la nevera o no s'aixeca. Anem a parlar i anem a convidar-los perquè aquest proper dissabte, és així, sí, dissabte tindrà lloc la 28a edició de la Diada dels Fideus Rossejats. Diumenge dia 9, sí. Has vist? No. 19. 19, diumenge dia 19. Veus com jo sabia que alguna cosa no me quadrava? Però bueno, tenim amb nosaltres el gerent del Patronat de Turisme de l'Ametlla de Mar, Dani Lleó, que ell ens explicarà una mica més tots aquests detalls. Diumenge 19, al Port de Pescadors de l'Ametlla de Mar, hi ha 28a Diada dels Fideus Rossejats, un dels plats típics de la gastronomia calera i marinera. No? És home, sí. La festa petita o la festa germana de l'arrossejat. Enguany farem ja 38 anys. A l'octubre. I si es porten de 10 anys, els dos allò... Els dos germans. Els dos germans, per això n'hi ha un que és molt més veterano. Sí, molt veterano. Bueno, però també és una d'aquestes festes que, des que va arribar, que s'ha consolidat, que continua havent gent sempre, que hi ha molts de participants al concurs, perquè, clar... És que s'apunten... És que, clar, l'ànima de la festa són els concursants. Fem dos turnos... La festa comença a les 10 del matí. I fem dos turnos de 20 cassoles o de 20 fogons cada turno. El primer turno és de 10 a 12... i el segon és de 10 a 1 i mitja. El segon turno té mitja horeta menys perquè el primer ha d'engegar el foc, el carbó. Es fan fogons amb carbó i se fa tot el procés allà baix, s'ha de fer la picada, el caldo, s'ha de frigir els fideus i s'ha de presentar amb un jurat especialista. Dins del jurat hi ha 6 guanyadors, perquè hi ha 6 premis. Posem 3 premis al primer turno i 3 premis al segon. Perquè tothom estigui content. Primer, segon i tercer, vull dir que això està molt bé, depenent del turno. I els guanyadors d'un any... venen el proper any i estan al jurat, perquè vegin com funciona també dins, que no hi ha ni trampa ni cartó. Això no fa gaire gràcia, el d'estar de jurat. Clar, la gent vol estar concursant. La gent voldria repetir, però així d'aquesta manera... I també et dones opció a que guanyi gent diferent. Gent diferent. Claro, perquè suposo que n'hi ha que ho tenen molt per mai, que llavors te vindrien tots els anys i te guanyarien tots els anys. Així d'aquesta manera ho trenques una miqueta. Tenim sort perquè hi ha una part que som veteranos i veteranes, però ha hagut un relleu de gent jove que s'ho passa superbé i, clar, és que obrim inscripcions amb 24-48 hores i ho tenim tot ple i després tinc la llista d'espera i tot, sí. Bueno, doncs ja està bé, això és bonic. I la qualitat de l'arrossejat, del fideu arrossejat, què tal? Clar, doncs, bueno, d'aquests 40 fideus, doncs hi ha una miqueta de tot. Clar, després ja entra la part, potser n'hi ha 10 o 12 que es mereixen el premi, però després ja, clar, van a tres jurats diferents perquè, clar, un jurat no pot tastar 40 fideus, perquè arriba un moment que el paladar ja no dona... Ja no sabrien tastar. Però la gent després hi ha, paral·lelament, les degustacions de fideus rossejats, que també són molt bons, els fa la brigada, es fan uns cuiners també que en saben molt, i fes compte que ja fan caldo. Ja pots dir, home, ja el deuen tindre més o menys preparat, perquè estem endimats, vull dir, com molt a partir de demà. Degustacions petitetes a 2 euros,
I després també hi ha la mostra de vins de la Beota Terralta. Nosaltres venem la copa i després podran anar al celler que ells vulguin a fer el tastet de vi. Nosaltres la idea és, a partir de les 2:30 ja parem de fer degustacions. La idea és que vagin allà, que vinguin a la Mella, que visitin, que passin un bon rato, que parlin amb els concursants, que facin una degustació. Però que, no, després... que no vinguin a hora de dinar, que vinguin a dinar i hem d'anar als restaurants. Molt bé. I als bars a fer... La idea és, aquesta, és fer un tastet i després anar... Perquè, bueno, no fem jornades, però hi ha 6 restaurants que fan menús dels fideus. Llavors també donarem informació d'aquests restaurants. Poden anar amb aquests restaurants a fer els menús o poden anar... Però la idea és diferent, no és anar allà baix i tindre els restaurants allà que fan degustacions. Les degustacions es fan des de turisme, però amb la idea de que la gent vagi ja... De que faci un tastet i que llavors realment pues, se sentigui a dinar pues, que vagi en un restaurant. Allí fer gana, fer una copeta de vi i... Després també tindrem una novetat, hi haurà un show cooking de com se fan els fideus, però a la versió tradicional, no res de, ni de les vitros ni res. Hi haurà també un fogó, tindrem una veterana que ha guanyat molts anys, però ara està una mica ja és gran, i, però tindrem ja l'honor de tindre la Carabina Montserrat, que ha guanyat molts anys, i pues, bueno, que ens ensenyarà o ensenyarà la gent des de també de 12:01 com se fa... com se fan els fideus. Hi ha també música, xaranga, los quintos tenen el bar... La veritat és que és això, se tracta de no matinar una mica, perquè tampoc no és matinar, però a partir de les 10, 10:30, pues, fer cap a la Mella i fer una volteta pues, per això, anar per allí mirant com se fa una mica com concursa, no? Perquè se poden veure a partir de la balla, la gent se posa sí, també a veure. Sí, la balla, però la gent, el bonic és claro. Això, que està la gent del poble, això està la gent que pregunta pues, bueno, què posen a la picada, els ingredients, el peix, clar, el secret dels fideus rossejats és un bon caldo, clar. Una bona picada i un bon caldo, pues, clar. Hi ha gent que posa una miqueta de peix blau, peix de roca, pues, hi ha gent que posa... Clar, el bonic és... Bueno, claro, alguna cosa que potser no vol que se sàpiga, no? Alguna d'allò que li dona... I el secretito també de la claro, picada, no, claro. Però bueno, sempre hi ha... Bueno, sempre hi ha que ho fan. I segurament que sempre hi ha algú del públic també que dona consells als que concursen. Sí, clar, tota la vida, clar. No, hi ha gent del públic que a vegades pues, han vingut a concursar. Ah, veus? Sí, i això és molt bonic també, no? Que vingui gent de fora a concursar i a... Ara l'únic que els queda, per això, no és concursar, perquè ja ho ha dit Dami, ja les inscripcions ja estan cobertes, hi ha llista d'espera, per tant, ja oblideu-vos, però sí que podeu vindre pues, això, a veure l'ambient i a fer esta, i a tastar, a degustar estos fideus rossejats que es fan pues, des del patronat, no? I així són oberts a tothom. A més, esta setmana esteu galardonant o guardonant, o com ho diríem així, no? Sí, guarnint o decorant, guarnint, sí, sí, tenim, bueno... Ha començat esta setmana, este cap de setmana, un dels 22 projectes dels ajuts Next Generation, finançats per la Comunitat Europea, i un d'aquests projectes molt xulos és, pues, bueno, això, han fet un festival que es diu Efímurs, ajuntant les paraules efímer i murs, i és pues, bueno, decorar 12 façanes del poble. Des d'aquí volia agrair també a la gent particular, són laterals o façanes, i venen pues, 12 artistes de tot el món, venen de Catalunya, d'Europa, de Sud-amèrica, pues, bueno, a fer creacions, tot vinculat al mar, a la pesca, però... són diferents, són novedosos, són innovadors, són moderns, són home, molt... Suposo que cada artista no li deu donar sí. El seu toc. Aquí n'estem veient, de dir, vosaltres la temàtica els dieu quina és, però a partir sí. D'aquí, t'ha tocat esta façana i la temàtica és la... Sí, va haver un jurat que va, pues, no, va escollir, bueno, va haver una preinscripció prèvia, es van apuntar més de 400. Déu-n'hi-do. I d'aquests 400 han tingut que dar 12, la feinada del jurat per a fer. I llavors el jurat va anar triant... pues, bueno, perquè fossin diferents, no? Perquè hi ha molts de pobles de mar o d'interior que pues, bueno, pues, són pintures més tradicionals, aquí són més, potser més moderns, hi ha més... Bueno, bueno que... ben que hi ha una miqueta de tot, sí. Però quedarà d'esta manera, pues, bueno, és sí. Art al carrer, si no? Si crearem una ruta, des de l'Oficina de Turisme, antes, pues, bueno, es podrà fer aquesta ruta, també amb els codi QRs i pues, una mica d'història de cada artista. Sí, com se diu, no? La façana o... Sí, o el dibuix, pues, bueno, hi ha gent dibuix. Que... Clar, els vam dir, pues, bueno, la temàtica havia de ser esta, pues, bueno, hi ha alguns artistes que han dit per què han fet allò, pues, bueno... O que, en què s'han inspirat, mira, doncs, inspirat, aquí, sí. Aquí veiem també este vaixell, aquí veiem una tonyina, sí. També molt ben dibuixada, déu-n'hi-do, eh? Sí. Molt... Suposo que va ser difícil escollir de dir, imagina't si se'n van, va presentar 400, agafar-ne només 12, perquè ser... devien ser tots de màxima qualitat. Clar, inclús va haver gent del jurat que no volia votar.
Per no desmereixer, perquè hi havia tanta qualitat de que hi havia gent que és que... Però clar, s'ha de votar i s'ha d'escollir, clar. Bueno. Però sí, bueno, això durarà a finals de mes. Aquesta setmana han començat 6 i bueno, van acabant, van començant. Aquest cap de setmana ja es podran veure alguns ja pràcticament acabats. I el dissabte 1 de juny se fa una festa final, amb uns muros també que hi ha del mercat municipal que s'han pintat també de blau, i vindrà potser gent que no ha pogut participar però que són molt bons i també faran allà, farem com una trobada amb música i doncs, bueno, serà un final de festa molt xulo. Pues, ja ho dic jo, ja potser que el tornem a tindre aquí de mi i mos explica totes aquestes festes, perquè a partir d'ara, després de Setmana Santa, hi ha l'activitat. Sí, l'activitat ja no para, ja no para. Ja sí. No para. Molt bé. És la primera vegada que ho feu, però a mi trobo que, no? Pel que planteges, voleu que es quedi? Voleu que sigui una de les activitats? No pot ser en aquesta quantitat d'artistes, que són molts, clar, s'ha de coordinar tot, van amb grues, s'han de tallar carrers, bueno, és coordinar-ho tot. Bueno, hi ha una empresa que adjudicatària de la licitació que, bueno, nosaltres col·laborem amb la coordinació, però hi ha una empresa també que ho porta, perquè des de turisme pues, bueno, seria pràcticament impossible. Només se faltaria anar tu a posar de dir això se talla i aquí posem una grua i buscar més. Sí, i pues, bueno, intentem pues, cada any, pues, no 12, però potser dos o tres cada any anar fent, perquè creiem que és un actiu turístic important. Pues vinga, si s'apropen este cap de setmana, que ja en veuen que n'hi ha molts ja que estan a punt d'acabar, i segurament que si s'apropen el diumenge, en aquesta 28a edició de la Diada dels Fideus Rossejats, pues ja podran veure algunes d'aquestes obres ja acabades del tot. Dami, estirem pendents a veure de les obres i també de qui guanya, qui són aquests 6 guanyadors dels Fideus Rossejats. I des d'aquí, pues, bueno, invitar-se... A tothom, invitem que vinguin a fer una passejada. Una passejada al port i viure una mica la festa nostra marinera, que és molt xula. Ens encanta que vinguin gent de fora, que parli amb els pescadors, clar, que preguntin, amb els mariners, que preguntin. Molt bé, doncs ja ho saben, el diumenge de matí tenen una cita, en aquest cas a la Milla de Mar. Aprofitant el que diem, que el dilluns tenim alguns, tenim festa, doncs vinga, va, tots aquells que tenim festa, tenim un dia més de cap de setmana per poder-lo aprofitar. Hi ha molta oferta a les Terres de l'Ebre i és d'anar... Bueno, ho teníem a propet, i en molts de puestos, a molta armella, i a altres puestos que fan coses molt interessants, i dilluns és festa, podem... Per això ho dic jo. Bueno, nosaltres no, però hi ha gent que té festa, es poden rebajar. Hi ha gent que té festa i llavors pot acabar de fer la volteta pel territori, que no és tan gran per a poder-lo anar passejant i donar suport a totes aquelles activitats que es fan. Dami, moltíssimes gràcies per haver vingut, que vagi molt bé. A vosaltres, com sempre. Gràcies. I ara, si els sembla, després d'esta entrevista dels Fideus Rossejats, el que farem és una petita pausa, uns minuts per a la publicitat, i continuem perquè, clar, encara ens queden algunes que altres propostes per a fer-les. Bé, i també tradicional, i és que a partir de demà, perquè es veu que fan una prèvia, cada vegada comencem més fronte, però bueno, tenen ganes, moltes ganes de festa, del que serà ja la 16a edició de la festa del mercat a la plaça d'Amposta. Tenim nosaltres a la regidora de Cultura i de Memòria Històrica, Inés Martí. Inés, hola, ben tornada a l'estiu de Magallanes. I tenim de l'equip d'organització de la festa del mercat a Pilar Segura. Pilar, benvinguda. Tu sí que ets de les poques vegades, estem més acostumats a que vingui Inés, però bueno. Jo la primera. Tu la primera vegada. Pues, avui enceto. Anem a parlar d'esta 16a edició de la festa del mercat. Bueno, ja, no, és que vaig tot sola perquè teniu moltíssima feina, no? Ojalà, no és tot sola. Però sí, a nivell de públic, a nivell de... No? S'ha anat fent gran, és una 16a edició, suposo que ja parlem d'una d'aquestes festes dins del calendari de fires a nivell català i també del territori. La veritat és que sí, ha anat creixent, jo crec que moltíssim, cada vegada més, i clar, bueno, és una festa que participa... No només gent que ve a participar, sinó, clar, tota la gent que participa des de dins. Perquè, clar, nosaltres estem a l'organització, però, clar, estem organitzant a no sé quanta gent, perquè cada un fa una cosa, cada un demana una cosa, cada un fa no sé què, i, bueno, que tot, saps?, que tot rule, i que l'espectador que ve, que també, sobretot, que se ho passi bé i que disfruti de la festa. Això també és l'important. I que després lo retorno, que després... Ho explico a la veïna, que vaig estar en el seu on i que vam fer això i que tan xulo. Perquè vingui, que boca a boca... Perquè l'any que ve vingui més gent. Pilar, com se pot quadrar tot? Perquè, clar, no sé quants actes, activitats... No sé com se pot quadrar tot, perquè tenim més d'un centenar d'activitats.
tant al carrer com diferents centres, demostracions, tenim el mercat d'època. Al final, doncs, bueno, sí que és veritat que és el que ha dit Inés, que és la 16a edició i és una edició ja molt, bueno, ja està molt consolidat. Hi ha moltes actuacions també que són fidels, no?, que repeteixen temporada tras temporada, i això fa que també, no?, doncs, aquest croquis funcioni millor i més ràpid. I la voluntat també de les entitats i de tots els protagonistes de la festa fan que també tot ho puguem quadrar millor. Però bueno, com també utilitzem diferents espais, doncs, bueno, al final vas bellugant, doncs, plaça del Castell, plaça de l'Ajuntament, plaça del Mercat... Bueno, és que cada vegada també, clar, heu tingut que créixer en espais, no?, sí, per a poder anar situant a la gent. Exacte. I les entitats, suposo que cada vegada, pues, animen a fer més coses. Sí. Totalment. No? Sempre, sempre. És a dir, tots els anys sempre hi ha algú, ara podríem fer això, ara podríem fer allò. A vegades has de dir prou. També, clar, a vegades també està a aquest punt, que és de dir, deixem-ho per l'any que ve perquè ja no arribem. No, o, no, bueno, a vegades també hem d'encaixar tot en el pressupost, que és clar, s'ha d'encaixar tot. Clar. I a vegades, doncs, bueno, a vegades costa. O sigui, és cert que, clar, al final acabes repetint moltes activitats d'un any per l'altre, perquè al final, bueno, la festa, clar, de recreació històrica, pues, hi ha coses que no pots deixar de fer-les. Per tant, les has de continuar fent. Bueno, i si funcionen, a més, no? També hem tingut èxit, normal. I amb la qual cosa el que té èxit s'ha de repetir. S'ha de repetir, i és una manera també de demostrar, no?, el que és la cultura i la tradició d'aquella època. I que és una vegada a l'any, vull dir, tampoc no és una cosa que la cremis, és que la fem tots els mesos i... No, clar. No, i al final, doncs, pot ser l'espectacle, hi ha coses que repeteixen, però la temàtica és diferent. Clar, clar. Llavors hi ha coses que sí que van canviant. Enguany la festa va dedicada als treballadors i treballadores de l'arròs, que déu-n'hi-do. Sí, sí. Home, jo crec que enguany és un tema molt ampli, sempre és molt ampli, no?, perquè al final són temes que toquen a tot el territori. Però enguany toca molt el Delta, vale? Perquè, bueno, sabem que l'arribada i hem de començar a cultivar l'arròs va ser, jo crec, que un abans també pel territori en el Delta. I que és una revolució, sí, una eita. Sí. I que ha anat prosperant i que ja feia molt de temps que portàvem la idea de fer, bueno, este incisa en el que és l'arribada de, bueno, en este cas la industrialització, no? Perquè al final... clar, arriba tot el tema del cultiu de l'arròs, però clar, detrás hi ha uns molins que són els que empaqueten i són els que fan que tu puguis també consumir aquest arròs. I avui en dia continuem tenint aquests molins, més moderns, per supost, tot s'ha modernitzat, però que encara queden al territori moltes famílies, molts descendents de tots aquests molins que a principi de segle van ser tan importants per a la industrialització i per a, bueno, jo crec que revolucionar, no?, el tema del món industrial. Per tant, també un homenatge a tots aquests familiars que tenim, no només en posta, sinó a nivell de territori. Ah. I també nosaltres, bueno, i que la Càmera Arrossera, que és com aquell que diu, bueno, no et dic la pi, però farà prontes 100 anys. I això també... També té un paper destacat, sí, en tota aquesta crescuda de la ciutat i en tot. Forma part del passat i ha construït un present i també un futur. Bueno, anem a parlar, no sé si d'activitats, d'actes, perquè em fa temor que més de 100 seria impossible, però bueno, anem a destacar-los. Comencem fent una prèvia dimecres. Demà mateix ja encetem amb els jocs tradicionals, que els protagonistes són les escoles d'Amposta, i doncs, pels carrers del nucli antic hi haurà diferents jocs, no?, de tota la vida, de 9 del matí fins a les 12. Llavors ja demà pel matí hi haurà moviment al casc antic. Després continuem dijous, que ja per la nit està l'últim sopar a les fosques. Sempre serà l'últim. L'últim sopar a les fosques. Home, clar, l'últim de l'any, fins a l'any següent, sempre serà l'últim, i tant. Que també és un sopar, no?, que ha anat agafant molt protagonisme. I bueno, la escenificació també és molt pròpia, no? Se viu molt, no? És un sopar d'estos que es viu en colla, se viu en famílies... Sí, sí, de fet, l'any del confinament i el semiconfinat, que molta gent també va participar des de casa. I de fet és el que, bueno, també comentava, que enguany inclús està algun menjador escolar, no fan sopar, però fan dinar a les fosques. Molt bé. I claro,
Serà com, bueno, baixaran persianes, que dic jo, no? Sí, i bueno, hi haurà les espelmetes. Suposo que no ficaran espelmes per perill de que es cremen. Bueno, ho tindran controlat, ho tindran controlat. Però segur que ho han muntat superbé per a fer també l'últim dinar a les fosques abans de que arribi la llum, no? Que quan va arribar la llum també va ser una revolució. I ara quan se'n va també és com una revolució. Sí, sí, no sabem què fer, no sabem què fer. Sí. Encara que sigui com aquell qui diu només una apagada, eh? No sabem viure sense llum. I no fa molt, doncs alguna nit segur que tu, Lluïsa, t'havies quedat també en un sopar a les fosques a casa i anar-te'n a dormir a les fosques, que no havia arribat la llum. Doncs bueno, això mos hi passava no fa molt. I tant, i tant. I no fa molt, mos passava molt sí, sovint, eh? Sí, perquè tothom sí. Ja teníem les espelmes. Jo me'n recordo a casa que sempre teníem ja espelmes preparades i ja sabíem tots on estàvem perquè en qualsevol moment donat se n'anava. Si no t'hi veies, anaves a Paupa buscant les espelmes. Això vol dir que ja comencem a tindre certa edat, sí, eh, Inés, bueno. Per recordar aquestes coses. Segur que Pilar, veus, ja no se'n recorda tant d'això, les fosques. 30, només en tenim 30. Nosaltres ara anem amb les llinternes del mòbil. Ah, veus, claro. Abans això no s'importava. Bueno, tenim lo dimecres jocs adicionals, dijous tenim lo el sopar a les fosques. Amenitzat també per diverses rondalles que passaran pels restaurants, amenitzar una mica també la velada. I després hi ha divendres que fem la inauguració, l'acte d'inauguració, divendres a la tarda, i a partir d'aquí ja comença, no, tot un seguit d'activitats el mateix divendres a la nit, tot el dissabte fins diumenge a la nit, i activitats diverses, diverses. Jo crec que a Amposta també, com és una ciutat amb una tradició musical tan forta, es veu pràcticament a cada hora, a través de totes les corals, a través de totes les rondalles, grups musicals, balls, i això es tira molt, molt, molt fort al programa. La música, la música sempre acompanya, com no ha de ser d'altra manera, i més a Amposta. La música, la gent que, bueno, que es vestix per a allò, és que sempre es feu crida, però que cada vegada, no, hi ha gent i gent que té més vestuaris, no, que en diuen, vull dir que cada dia n'hi té un diferent. Bueno, hi ha gent que no dic que estrena tots els anys, però bueno, hi ha gent que de tant en tant pues, fa una estrena d'un vestir. I també t'he de dir que molta gent ha anat recuperant indumentària dels iaios, de les iaies, dels rares iaios, gent que ho conservava, perquè bueno, durant també anys hi havia molta gent que ho tiraven tot, però hi ha gent pues, que per sort han guardat i ara pues, també molta gent recupera, no? De dir, pues, sobretot perquè de vegades m'he donat compte que familiars, que potser si encara estaven vius, hi ha gent que no ho vol deixar encara, però bueno, si ja han mort, llavors és com aquell, no? Vull dir, ja ho podem lluir, hi ha gent pues, que li agrada de dir conservar-ho, però bueno, al final conservar també crec que és lluir-ho, no? Home, claro. Perquè la gent també, i lo xulo és de dir, pues, mira, això m'ho va fer ma iaia, això era de mon iaio, això era de... Llàstima, que suposo que hi ha molta gent això que pensa de dir, pues, no ho vam guardar, sí, no? En aquell moment, vaya o gent que sí que ho va guardar pues, perquè realment pues, esta roba tenia un valor. Jo tinc alguna peça, no tinc molt, però jo tinc alguna peça encara conservo de ma iaia o de mon iaio, vull dir que ja són centenàries, perquè clar, els meus iaios ja van néixer el 1900, algun. I el 1800, no? No, jo el primer que tinc més antic era del 1900. Després ja a partir d'aquí, per tant, vull dir, conservo alguna peça d'ells, vull dir, inclús una camisa de mon iaio quan se va casar, per tant... Però que el que sí que s'ha fet també és tota una recerca de vestuari, sí, de dir, pues, a partir de peces originals, no?, que us han deixat, pues, han anat traient patrons, sí, vull dir que la gent també recupera una mica, sí, i clar, també... El fet de que el portat també molts d'anys, durant, clar, ara portes... Al principi se va fer molta recerca, perquè, clar, era tot nou, ara, pues, no, cada vegada menys, perquè al final també se'n fa, però, clar, cada vegada ara hi ha moltes coses, i es va fer... Bueno, inclús se van publicar també llibres de documents, després el llibre de l'abans, que també és a dir, s'ha anat fent molta recerca que també t'ha servit per a ara pues, bueno, poder dur a terme pues, esta festa, no? I per a, bueno, i per a històricament també tindre, pues, bueno, situar-la, no? També en el temps i anar veient què passava, què no passava i una mica tot això. Sí, sí. Bueno, per a tindre una base i cerciorar-te realment de dir estem fent una festa que recordem el que ho recordem bé tal com era, no? Sí, sí. O tal com ho vam viure. De fet, comento que vestir-se d'època té premi. Té premi perquè hi ha un concurs que, bueno, hi ha un premi, no?, econòmic, és a dir, animo a tothom que qui vulgui assistir que s'animi a vestir-se també. I tenim totes les condicions de participació a la web de la festa, que és www.festadelmercat.cat.
Festa del Mercat.cat i segurament que hi haurà un hashtag o alguna cosa de dir... Llavors, dintre la pestanya de participa, pots participar en diferents concursos. Aquest és del de Vesteix-te d'època. Molt bé. Alguna cosa que la gent hagi de reservar, és a dir, no sé si per les visites guiades, per espectacles, totes aquestes coses que ja suposo que n'hi ha que no sé si queda lloc o que la gent ja... Ja està molt ple, per tant, trobarem que està així com a bastant plenet, però bueno, tenim tots els espectacles que són de sala, que tenim un divendres a la nit, on anem a embotellar. Dissabte i diumenge tindrem l'espectacle de varietés i vermut dansat, i després també tindrem el cabaret, este cabaret que es fa al Guerau, l'Ampolino, i aquestes són espectacles també de pagament, i totes les rutes guiades que fem, la ruta urbana que fem assíduament tots els dissabtes també la farem, la ruta Arbó, la ruta dels Molins, la ruta dels Cais Modernistes, bé, tot. Per tant, sobretot la ruta dels Cais Modernistes i la dels Molins, l'aforament és molt petit, perquè entres a visitar cases particulars. Per tant, és molt petit. Llavors, si algú té ganes de veure este molí tan xulo, el molí Esquin, que vagi, que compri l'entrada, perquè realment és una delícia veure la maquinària tan antiga. No és d'arròs, és de farina, però conserva una maquinària molt antiga i és molt bonic de veure. I la casa modernista, per supost, que és molt xula, també. Perquè també està molt ben conservada. I agrair també... Jo crec que agrair també als propietaris de les cases o del molí, que també mos cedisquen, poder tindre l'oportunitat de poder entrar dins i que al final no deixes d'invadir casa seva, no? Per tant, jo crec que agrair també la predisposició que han tingut del primer dia, no d'enguany, vull dir, de les vegades que se'ls ha dit de col·laborar i que participen amb moltes ganes i, per tant, també agrair-los també que estiguin predisposats sempre. És que al final suposo que l'èxit de la festa t'hi veurem tothom, l'organitza des de l'Ajuntament o la coordineu des de l'equip d'organització, però cadascú va aportant per a fer-la cada vegada més gran. Tots, des de luego que sí. Ho has dit tu, diferents regidories de l'Ajuntament, l'equip d'organització i després les entitats, les associacions, la gent del carrer. Tots, tots. La gent particular. Us heu d'organitzar, vull dir, no és de dir, podeu vindre, podeu anar sense que no passa res, però de dir, a veure què fan o què deixen de fer, doncs bueno, per això estan les pàgines web avui en dia, que està tot detalladet, i a veure un munt d'actes, un munt d'actes en totes. Les xarxes socials també estan molt actives, tant a l'Instagram com al Facebook, anem publicant assíduament tot el que va passant, durant ara, tot el previ, i després, durant la festa també... tot el que vagi passant. El minut a minut, seria el minut a minut. No diguem tant, a minut a minut. Però una mica al dia. Però estan al dia, és a dir, estàs al dia de tot el que passa o tot el que passarà. O tot el que vindrà o tot el de... Sí, dona visibilitat a totes les activitats, als diferents espais, als artesans, a les tavernes, rutes turístiques que ha comentat Inés... Exposicions, també tenim exposició dedicada als molins, en aquest cas també. Sí, que precisament aquest cap de setmana l'entrada serà de franc, aprofitant la nit dels museus internacional, amb la qual també això és bo comentar-ho per animar més si cap a la gent a vindre. De fet, és la nit dels museus que se celebra no només a nivell local, vull dir que sí, hi ha un munt de llocs que... aquest cap de setmana o fan visites o fan una mica de tot. Se sumen a l'iniciativa i tant. I nosaltres ja fa uns anys que també ens hi vam sumar, llavors tenim aquesta visita teatralitzada, que també té molt d'èxit. No has de pagar, però també l'aforament és limitat. Hi ha dos passes i la veritat que s'omplen els dos perquè disfrutes també d'aquesta part còmica i aquesta part més cultural. I és una manera diferent de veure una exposició, quan te l'expliquen així, molt més amena que no pas tu quan vas mirant i fixant-te en les coses. Totalment. Molt bé. Vosaltres ja teniu el vestuari preparat. Inés, vas d'estrena o no vas d'estrena? No, ja vaig estrenar l'any passat. No pot ser, tots els anys no pot ser. No pot ser, tots els anys no pot ser. Però ara ja estic una mica a veure l'any que ve què me faré. Molt bé. Jo crec que ara ja faig... Trobo que l'any que ve ja serà l'últim que me faci, perquè ara en tinc tres. Home, doncs quasi en tinc cinc... Ara ja en tinc un per cada dia, tot i que un lo puc... És a dir, tres, quatre. Perquè un tinc
dos... Una combinació, no? Sí, una combinació, falda i una part de dalt, i falda i una altra part. Molt bé. Per tant, puc jugar en això. Llavors, també tot dependrà del temps que faci, també, és a dir, si fa molt de fred, doncs me fico un, si fa més calor, me fico un altre, perquè llavors és més fi. Clar, et jugo en això, saps? Llavors, doncs, és l'avantatge. No, clar, no? Claro. Sí, I tu, Pilar, alguna jo cosa? Jo vaig estreno sí o sí, has també. Vist, eh? Llavors, pues, també, una mica per recomanació de les companyes, també intercalaré amb dos parts de dalt. Molt bé. I sí, amb moltes ganes també de lluir un vestit d'època, que en el meu cas sí, la primera vegada. Molt bé, veus, amb bé. Sempre hi ha un primer moment, sí, però sí. Si t'agrada com de Inés, pues, llavors t'aniràs fent altres coses per a... T'aniràs animant. T'aniràs animant i depèn d'això. El temps, en principi, dona bo. Sí. Sí. Bueno, no hi ha pluja, que és important. No plou. No amb plou. La qual cosa, inclús si no fa molta calor, també és positiu, perquè amb totes les indumentàries ja passarem de per si sí, calor. I tant. I com sí, que hi ha, doncs, també són llocs que hi ha molta gent, hi ha molt de llocs, doncs, sí, sempre fa una mica més de calor. Vull dir que jo també... crec que serà el temps ideal. Perfecte. El temps ideal. No serà un obstacle pas, no. El temps. Podrem sortir sense anar en paraigua. Molt bé, això és ideal. I a partir del dimarts, doncs, ja pot tornar a ploure, no hi ha cap problema, però cap de setmana que respecti una mica, perquè tenim moltes coses. Ja saben, la 16a edició de la Festa del Mercat, que comença demà en aquests actes dedicats als escolars, aquests jocs tradicionals, i que s'allargarà fins al diumenge, com aquell que diu, l'últim és la desfilada. L'últim és el passeig, però tanquem ja l'últim. L'últim és el cabaret. El cabaret de nit. A les 10. Claro. Les 10 i mitja de nit, ja que, bueno, que la gent ja, com aquell que diu, ja han fet quasi un mosset, i dius ara que me queda abans d'anar-me'n a dormir. Molt bé. Perquè l'endemà és festa, nosaltres, per exemple, Amposta és festa local, però no només Amposta, sé que del Tebre, per exemple, també és festa local. Enguany mos coincideix ja del Tebre, bueno, i totes les... també és la Pasqua local, Granada, no?, sí, que coincideix ja a més llocs, que és festa local, per tant, també és un avantatge també pel nostre territori, perquè al final també acaba venint gent de fora, és un reclam. I tant, no, i ho feu molt bé, perquè teniu el dilluns per a descansar, que sí, això també és molt important. Sí, sí. Sí, el diumenge ho donarem ja tot, has de tancar tot, plegar, desmuntar i tot, i ja l'endemà ja... I el dilluns, doncs, no cal que aneixeu amb posta el dilluns, que hi haurà poca cosa. Eh? Vull dir que si heu d'anar, aneu abans, que és quan estirà l'ambient, i això sí, doncs, feu una mirada, doncs, tot això a través de les xarxes socials i sobretot, doncs, a través de la pàgina web per a mirar les entrades. Ja veu que hi ha llocs que ne queden poques, però per a organitzar-vos una mica o alguna d'aquestes rutes guiades. Inés, Pilar, moltíssimes gràcies per haver vingut. Ja us anirem seguint per les xarxes. Si no, vineu-vos en directe i a veure si me gusta o no me gusta. Molt bé, gràcies. Ja saps que estàs invitada a vindre en posta. Gràcies. I tot i que sé que tens feina del Tebre, però... Bueno, en algun moment donat, en algun moment donat. I si vens vestida de pagesa, doncs millor. Molt bé. Home, algo tinc de quan ballava la jota. Algo arreglaríem així encara, de quan ballava la jota jo per a vindre, però bueno, que consta que m'he vestit algun any per a fer l'entrevista, però me l'han deixat. Quan m'he vestit és perquè me l'han deixat dues vegades i que tinguem vestuaris. Bueno, gràcies, que sigui tot un èxit. Gràcies. I així, d'aquesta manera, nosaltres ja posem el punt final, que ha estat el nostre Estret de Magallanes. És el primer d'aquesta setmana, però no patiguéssiu. Dijous tornem amb més coses, a l'horari normal, aquí a Canal Terres de l'Ebre. I vosaltres, doncs, no cal que marxéssiu, perquè segurament que sempre hi ha alguna cosa que us pot interessar. Això sí, si voleu saber què passa, si voleu informació de quilòmetre zero, doncs la millor opció, Canal Terres de l'Ebre. Que vagi bé. Adéu-siau.